Si ets guionista, segurament dediques bona part del teu temps a presentar projectes a beques, subvencions, laboratoris, convocatòries, amb l'esperança que algú et doni diners per poder escriure la teva pel·lícula. I si has venut el teu guió a una productora, segurament sentis frases com ens presentarem a la propera de l'ISEC, anem a la crida TV3 el mes que ve, i que no resol fins al novembre... En definitiva, que les nostres vides laborals sovint giren entorn d'aquestes convocatòries i, per tant, entorn de les comissions que valoren els projectes. Per tant, he pensat que ja era hora que ho tractéssim aquí. I això, per aquest motiu, avui a la trama parlem de comissions de valoració. La trama. Converses de guionistes. Doncs Francisco, Esther, com esteu? Moltes gràcies per venir. I primer de tot, jo us volia dir... Digues, perdó. No, bona tarda. Volia dir felicitats, perquè avui s'ha sapigut que Revelejar, una sèrie de TV3 amb la participació també de l'ISEC, va a Berlinale Sèries. Em sembla que són 5 sèries que tot el món competeixen a la secció oficial de la Berlinale, o sigui que és un luxe que una sèrie en català arribi a la Berlinale, i em sembla que s'ha sapigut avui mateix, o sigui que felicitats als dos. Enhorabona a vosaltres també. Jo crec que podem estar tots d'enhorabona perquè realment és un reconeixement extraordinari. Tenir una sèrie en un festival de classe A com Berlín no és una cosa que passi qualsevol dia, una sèrie en versió original, una sèrie sobre... El Raval. El Raval, on som. No? Per tant, una sèrie que signa el talent, no, de casa nostra, crec que és molt important, molt important. Que bé. Doncs vinga, fem presentacions. El Francisco Varga, que estava ara parlant, és el director de l'àrea audiovisual de l'Institut Català de les Empreses Culturals des del 2015, és llicenciat en periodisme per la Pompeu Fabra i en història de l'art per la Universitat de Barcelona, i també té estudis de direcció d'empreses per la UOC, i ha desenvolupat tota la seva carrera professional al sector audiovisual, primer com a distribuïdor de continguts per televisió i després com a productor i consultor de comunicació. És correcte? Així és. I d'altra banda, l'Esther Dueñas, que és la productora del Departament de Ficció i Cinema de 3CAT des de fa 8 anys. Ha portat la producció delegada de títols com Balandrau, Escape Room, Els de Sau, Suro, El fred que crema i una infinitat més. I té una llarga carrera a la Corpo. Abans de treballar al Departament de Ficció i Cinema, havia treballat de coordinadora de promoció al Departament de Màrqueting, també com a coordinadora de programació i responsable de programació del Canal 33 i com a coordinadora del Departament d'Entreteniment i Culturals, així com coordinadora de la Marató de TV3. Déu-n'hi-do. Tot això. Molt bé, doncs, abans de començar, a mi m'agradaria fer com 4 pinzellades a una mica com funcionen les comissions de valoració des del meu humil punt de vista, tant de 3CAT com de l'ISEC, més que res per posar en context i perquè la gent que ens escolta tant aquí com a casa sàpiga una mica d'on partim i després, evidentment, ja afegireu el que creieu convenient. I també començant per dir que la tasca de valoració d'un projecte, que moltes vegades no és només una pel·lícula de llargmetratge, sinó que pot ser un curtmetratge, una sèrie, un format documental, no? Depèn d'una crida de TV3 o l'ISEC, que té com moltes línies de subvencions. Així d'entrada sembla com molt subjectiu, no? Com per poder establir uns criteris, però per força s'ha de fer. Perquè clar, la comissió que valora precisament els ha de valorar en igualtat de condicions. I més si es tracta de finançament públic, no? Que també volia posar-ho sobre la taula, que és una mica com el punt comú que tenim avui. Pel que fa a l'ISEC, els criteris de valoració jo crec que són molt clars per cada tipus de projecte, perquè precisament en cada línia de subvenció hi ha unes bases que es poden consultar, es van actualitzant, i també comentar que els integrants de les comissions, a part de ser professionals de dins de l'ISEC, cada any inclouen a professionals en actiu de la indústria i que es van renovant a cada convocatòria, cada any, llavors per tant hi ha com aquests factors, no? 3CAT, la metodologia completament diferent, en primer lloc perquè el comitè és intern i els criteris jo crec que poden canviar també a cada convocatòria, doncs depèn de que sigui una crida, depèn del projecte que es busqui. No sé si vols afegir també una mica més
del funcionament. D'informació. Sí. Sí. Home, s'ha estrenat recentment el projecte Impulsa, que és molt recent. Nosaltres allà hem fet una comissió de ficció a través d'aquest portal on allà ja estan totes les bases de totes les convocatòries i és el que marcarà a partir d'ara. És cert que era un repte, que estava pendent i ja l'última comissió de ficció ja es va entrar tot a través de l'Impulsa, no només de ficció com de documentals també, d'animació i a nivell de sèries. A nivell de comissions de ficció, que és en les que jo participo des del Departament de Ficció i Cinema de 3CAT, allà tenim 2 convocatòries anuals. Dic així el resum perquè quedi clar i després ja entrem, si voleu, en detall, no? I el que podem coincidir, no? A nivell de criteris amb l'ESEC. Són 2 comissions anuals on es poden presentar TV movies, o sigui, telefilms, llargmetratges i minissèries de ficció en qualsevol punt del procés de producció, des d'una fase bastant embrionària del guió fins a un estat de la producció en què la pel·lícula fins i tot pot estar acabada. L'únic requisit és que no estigui estrenada, evidentment, no? Llavors, en tot aquest poden accedir i presentar-se, registrar-se en qualsevol moment d'aquesta fase. Donem habitualment entre 15 a 3 setmanes, 5 setmanes per presentar el registre dels projectes i en uns 3 mesos intentem resoldre. A partir d'ara, com va ser el cas de l'última, es fa públic la resolució al portal corporatiu. I per comparar una mica les dues entitats, no? Diguéssim, quanta gent llegeix un projecte o quanta gent forma part d'una comissió de valoració en cada cas? O sigui, quan se presenta a través d'Impulsa o una convocatòria específica de l'ISEC, normalment, quina és la quantitat de gent lectora que veurà el projecte? Aquí he comentat abans que el procés de valoració a TV3 era només intern, però no només és intern. O sigui, hi ha una part de valoració interna del Departament de Ficció i Cinema on de les, 3, 4, 5 persones que formem part de la comissió, hi ha un mínim de 2 o 3 persones que es llegeixen cada projecte. A banda, cada projecte l'analitza un analista extern. A qui li arriba el projecte de manera anònima no té tota la informació que tenim nosaltres a nivell de dossier perquè sigui una valoració molt més objectiva exclusivament del guió. Després nosaltres, evidentment, sí que hem de tenir altres factors en compte com qui ha signat aquest guió, qui dirigirà la pel·lícula, la productora que hi ha darrere. Al final, tot això són valors que s'han de tenir en compte, així com els projectes que s'aproven en cada fase de la producció. Al final, hem de trobar l'equilibri entre ser els primers, que sempre costa tant, no? Sempre quan venen a presentar un projecte és que complicat qui posa la primera pedra, no? I és que si no tenim la tele doncs no podem anar a l'ICA i nosaltres ja ens agrada sumar, no? I acabar de completar i ens costa a vegades ser els primers perquè després tenim, com a televisió pública, com tu comentaves, tots aquests diners hipotecats durant molt de temps, fins que aquell projecte pot aconseguir trobar el pla de finançament i fer-se la producció. Per tant, hem de trobar l'equilibri entre ser els primers a participar i, per tant, ajudar a posar aquella primera pedra tan necessària pels productors perquè comencin el camí i ser els últims per acabar de completar aquell trencaclosques i que ja puguin tirar endavant i posar data en aquesta producció. I pel mig, en totes aquestes fases. S'ha de trobar aquest equilibri de no només qui presenta el projecte, qui hi ha darrere, la garantia que et dona, l'experiència que tens d'altres produccions i també trobar l'equilibri. No podem entrar en tots els projectes com a primers i al final és aquest difícil equilibri. Però que sí que hi ha una mirada externa que analitza sempre tots els projectes, més enllà de la valoració interna. Sí, perdona perquè no ho he mencionat, però sí que soc conscient que hi ha informes de guió i de fet crec que l'ISEC també utilitza lectors i també feu servir informes de guió externs, pot ser, en alguna de les línies? També en algunes línies. Nosaltres, pel que fa al nombre de membres d'una comissió, difereix de l'objecte, per tant, de la línia de subvenció.
I normalment això ho condiciona el volum de projectes que presentis. Per exemple, tenim 12 línies d'ajut a l'audiovisual. Aquestes 12 línies cobreixen pràcticament tota la cadena de valor, des del desenvolupament fins a la promoció o exhibició del producte audiovisual. Llavors, en una línia de desenvolupament es presenten més de 200, 220, 240, 250 projectes. Necessites molta gent per avaluar aquest nombre de projectes. Per tant, aquesta comissió està formada per 7 persones. Això és el que preveuen les bases específiques. Què són les bases específiques? Les regles del joc, però que són públiques i que estan consensuades amb el sector a l'avançada, prèviament. Amb el sector és, evidentment, amb l'univers de beneficiaris, de possibles beneficiaris. Es consensua amb ells i es negocia prèviament els criteris i les regles del joc, les bases específiques. Deia, 7 persones. Sempre, a totes les comissions que fem, a totes les línies d'ajut, és majoria aquest grup de professionals extern. No és majoria l'administració. És a dir, nosaltres, encara que ens agradi molt un projecte, que considerem que és molt pertinent participar en un projecte, ja sigui per el Departament de Cultura, ja sigui per l'ISEC, ja sigui pel país, si no suma els punts, perquè és una suma numèrica, els punts necessaris, aquest projecte no sortirà. Ho ha de decidir la majoria ha de tenir els punts necessaris per la majoria de membres de la comissió. Per tant, deia, la majoria és sempre externa, professionals, entenem que han de ser professionals en actiu, amb criteri i adequats a l'objecte de la subvenció. La resta de línies tret de la de desenvolupament normalment està formada per 5 persones, 3 externs i 2 de l'ISEC. L'única persona que repeteix a totes les comissions, en aquest cas, sóc jo, que em correspon presidir-les. Per tant, aquesta és una de les meves responsabilitats com a director d'una àrea. Per tant, jo presideixo, però tinc un vot més. Jo avaluo tots els criteris, poden ser 10 criteris, 12 criteris, 18 criteris, depèn de la línia, jo avaluo, i les meves valoracions fan una mitjana amb la resta de membres de la comissió. I apuntaves aquesta valoració externa. Només els ajuts a la producció cinematogràfica tenim com una eina més a l'hora d'avaluar els projectes i que oferim als membres de la comissió és un informe d'un lector. Un lector que també llegeix en les condicions que apuntes tu, és a dir, que no té tota la informació del projecte, formació econòmica, el pla de desenvolupament, de finançament, tot això no ho té, té el guió i té com a molt, en algun cas podria tenir la proposta formal, però normalment és el guió i fa una valoració amb paràmetres diferents del que valorem nosaltres com a membres de la comissió. És a dir, si nosaltres valorem la qualitat d'un guió sobre 20 punts, el guionista o el lector de guió valora sobre 5 punts. I ets tu, si vols fer ús d'aquesta eina, de tenir en compte l'opinió que t'ha donat aquest lector, el que has de fer la translació. Per tant, no és vinculant l'opinió del lector, sinó que el que és vinculant és l'opinió del membre oficial de la comissió, o sigui, el membre de ple dret. És una eina més per valorar, sobretot per volum de projectes, perquè hi ha línies les que es reben producció cinematogràfica, 80 projectes, però hi ha línies de 200, hi ha línies de 20, hi ha línies de 40, de 60, depèn del volum. És Francisco Vargas la persona que llegeix més guions de Catalunya? Probablement. Probablement, sí. Abans comentàvem amb l'Ester que nosaltres l'any passat, el 2025, vam gestionar 829 projectes. Això en 12 línies. Però clar, això està vinculat a un pressupost de 42 milions d'euros. O sigui, repartim en ajuts 42 milions d'euros. Per tant, sí, segurament dec ser dels que més hi llegeix. Jo crec que sí, per la prèvia que hem fet abans, sí. I clar, com es tria una mica aquest comitè també, no? Quines decisions preneu a l'hora de... He sentit que es va fent rotatori, no? Aneu triant professionals, diguéssim, del sector que tinguin un pes i una rellevància, però clar, hi ha un perfils també de dir, és un sector molt petit, no? També, i llavors hi ha molts coneixements o coneixences personals, llavors com s'intenta mantenir aquesta independència màxima amb trobar això, professionals que assessorin i que jutgin feines, no? Com
Com ho feu amb els dos casos, diguéssim? En aquest cas, nosaltres, l'exigència, però això és una exigència, o sigui, l'univers de les comissions que pot tenir la televisió, pot tenir la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, és diferent a la que tenim nosaltres. Per què? Perquè nosaltres el que fem són subvencions. La participació d'una televisió o d'una plataforma no és en règim de subvencions. Per tant, nosaltres estem obligats, per què? Per un marc normatiu diferent, que és la llei de subvencions. No? I això també ens obliga a que determinades incompatibilitats siguin diferents a les vostres, però evidentment el que prima en tot això és el sentit comú, i la condició més important és que no tinguis un vincle directe amb el projecte, evidentment, que no estiguis vinculat amb el projecte. A partir d'aquí hi ha un règim d'incompatibilitats previst per llei, i que si es dona, aquella persona no pot avaluar. Llavors, la primera pregunta que faig jo quan jo truco, que per cert, si us truco algun dia algú de vosaltres, immediatament, perquè és moltíssima feina, són moltes hores, i paguem, però no paguem massa bé, per tant, és molt bonic, és preciós, però... Aprens molt. Aprens molt. Compensa, Francesc. Sí, nosaltres sí, això ho dèiem al nostre. Al final estem aquí perquè compensa això. És meravellós llegir projectes. Hi ha projectes bons, hi ha projectes no tan bons, i hi ha projectes una mica menys bons, però hi ha meravelles, Llavors, això que dius ajuda molt al tema de llegir i participar, diguéssim, a seleccions i processos de selecció. Per exemple, ara en un cas particular, aquí hi ha alguns, diguéssim, becats del Civilizados Kick, i moltes vegades una cosa que fem és que els anys posteriors siguin pròpiament lectors. I una de les coses que més ens diuen és dir, ostres, a part de veure tendències d'obsessions de la gent, que dius, ostres, nosaltres em sembla amb Civilizados que rebem potser que són 90 o 100 projectes a l'any pel Kick, que n'hem de seleccionar 9, veus tendències, però també veus molt de dir, ostres, aquesta gent ho fa diferent de com presenta les coses, o com les explica, o com d'això que aprens moltíssim també per tu de cara a després presentar projectes, perquè dius, mira, amb els personatges aquí et posa un detall d'adjectiu, et posa no sé què, que ja et fa anar molt més ràpid en la lectura i t'agilitza, i quan tens 800 projectes a llegir, el tema de ser àgil ajuda molt a veure ràpidament el projecte i tal, I crec que és un exercici xulo que molta gent que presenta projectes, em feia gràcia, l'altre dia em sortia un vídeo del Carlo Padial dient ser cineasta és fer dossiers. Que ningú es desmenteixi de dir, el que fas més temps és presentar propostes a gent i et dediques a maquetar dossiers per enviar a comissions i a llocs. Això és ser cineasta. Després ja, si rodes o no rodes, és un segon terme si aconsegueixes la pasta, però jo feia gràcia això. I sí que crec que això, que el fet de llegir a les comissions ajuda molt també a veure, això, a afinar més tu com a proposta després si es presenten els projectes. Absolutament, això és així. Totalment. Sí. L'experiència que adquireix un professional que participa en una comissió, hi ha un abans i un després. És a dir, quan acaba la comissió i l'any següent presenta un projecte, es nota perquè aprens, perquè tens aquesta visió general del que funciona, del que necessites quan estàs avaluant, quan estàs comparant, perquè al cap i a la fi avaluar és comparar, és tornar al col·le, és dir, escolta'm, això és millor que això, no és m'agrada més o m'agrada menys, és millor, en base a què? En base a uns criteris. Per tant, això és fonamental, és molt útil, i per nosaltres, en aquest sentit, sí que hauríeu d'atendre la trucada que us faré en el futur, perquè sí que us servirà, i una mica seguint la línia del Carlo, jo el cinema no el veig, sinó que el llegeixo. Sí, i és molt important. Primer una cosa que no se m'oblidi, quan deies, clar, com aneu seleccionant la gent que forma part de la comissió, clar, en el nostre cas és l'equip de ficció i cinema, i que aquí està tant el cap del departament, l'Oriol Salapatau, com la Concha Orea, que és la sotsdirectora i és productora executiva, porta les sèries i llargmetratges també, jo també com a productora de la part de pel·lícules, i després el Joan Marí, que és el coordinador de continguts. Ara tenim el Toni Cama també. Per tant, hi ha visions tant des de producció, que som les persones que haurem de portar la producció delegada de les pel·lícules que acompanyarem, i de persones especialitzades en fer anàlisi de contingut.
i més la persona, l'analista extern que llegeix, que analitza únicament el guió. Vale? Nosaltres, des de la part de producció, fem l'anàlisi de guió, però amb tots els complements que suposa aquest dossier, que és tan important com es presenta, i m'ha vingut el tema del pitch, també. És importantíssim el tema del pitch, com la primera sensació, la primera venda és molt important, i es nota a vegades, no? Un equip que ve per primera vegada a presentar-te, no? un projecte, el primer pitch que et fa, i el que et fa 3 anys després, no? Quan n'ha hagut de fer molts més. No? I és molt important perquè a tu com a receptor ja et situa en un lloc que a vegades coincideix, que t'enamores d'aquell pitch, d'aquell projecte, i a vegades després del que el llegeixes no et convenç tant, o pot ser al revés, no? Però qui té un bon guió, un bon projecte i fa un bon pitch, és molt important, no? Jo crec, a mi em passa que el punt de partida amb el qual ja entres en contacte amb aquell projecte és molt important. Sí. Amb això de la transparència, no? Clar, em fa gràcia perquè el Francisco deia, jo em regeixo per la llei de subvencions i per tant també hi ha una part que hem de publicar qui són els lectors, quina és la puntuació que han fet i de més. Clar, ara em feia gràcia perquè dius, en el teu cas no teniu l'obligació d'apuntar-ho, però bueno, són els noms que has dit, no? Directament, perquè clar, és l'equip de valoració interna, no? És ficció i cinema de la casa, més aquest component extern de lectura. Sí, ara, del departament de ficció, el que surt és la proposta com el departament expert i que treballa amb aquest contingut, que fa la proposta a direcció, perquè després sí que hi ha la comissió que reuneix, aquí ja estan els representants de direcció de la corporació, que allà s'aprova amb acte tota la proposta i tota la feina d'avaluació que s'ha fet durant mesos de tots els projectes que s'han presentat, perquè clar, nosaltres també tenim una diferència també amb l'ISEC, que més enllà de l'avaluació d'aquests projectes també tenim el barret de que nosaltres estem adquirint uns drets d'antena d'aquestes produccions que haurem d'emetre. Per tant, necessitem tenir continguts que vagin a la gran pel·lícula, que és la finestra més important del prime time de la ficció a TV3, i que de fet, al final, aquelles coproduccions on entrem i que van al prime time acaben sent cada any les que tenen més audiència comparades amb els blockbusters americans. O sigui que realment l'aposta de contingut, de producció, de proximitat, de temes que connectin amb la nostra audiència és un tema molt important que hem de tenir en compte. També hem d'acompanyar pel·lícules que siguin més autorals i que puguin programar al Canal 33, que també té la seva finestra. Pel·lícules que pel recorregut que puguin tenir de festivals que ens ajudi a acompanyar-los i que la marca de 3CAT estigui amb aquest recorregut, encara que després a nivell d'audiència no en tingui tanta. També hem de buscar aquest equilibri i, per tant, aquesta proposta que fem a direcció s'acaba de validar. Per tant, fem la proposta, fem tota la feina d'anàlisi, però en aquesta comissió on hi ha l'equip directiu, allà s'acaba validant. I després hi ha un altre procés de transparència que ha d'anar tota aquesta proposta al Consell de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i allà s'ha d'aprovar. I fins que allò no s'aprova ha de passar tots aquests... I es porten bé, la comissió i els directors? Us fan cas, el que feu des de ficció? Bastant de cas o diuen a vegades us tomben coses que us fa ràbia? Deuen creure que tenim criteri. Però ha de passar tots aquests filtres. Al final no és que som les 5 persones del departament més analistes, sinó que això s'ha d'explicar molt bé en aquesta taula de direcció, s'ha d'explicar molt bé a la taula del Consell de la Corporació. Cada projecte s'ha d'explicar qui hi ha darrere, en quin punt està, quins són els partners, com venen recolzats aquests projectes. Tota aquesta informació ha de fer. Per això a vegades ens passa a cada comissió, segur que vosaltres també, quan resoldreu, no? I ens agradaria, però necessitem tot aquest temps per avaluar bé, per llegir bé, per llegir i avaluar amb molt de respecte, perquè és que hi ha molta feina darrere de cada projecte que es presenta. Per tant, s'ha de fer aquesta part i després tota la part fins que s'acaba aprovant al Consell i a partir d'aquí és quan informem a les associacions de productors, es publica i a partir d'aquí ja estem en contacte amb els productors.
però segueix tots aquests filtres, clar, com a mitjans públics. A diferència vostra, en el nostre cas, la comissió és sobirana al respecte de la seva resolució. És evident que després hi ha un tràmit, un procediment administratiu, que és, que en aquest cas, per això em correspon a mi presidir les comissions, proposem al director de l'ISEC, l'Institut Català d'Empreses Culturals, fem una proposta de resolució i ell resol en nom del secretari general del Departament de Cultura. Per tant, sí que hi ha una cadència administrativa en aquest sentit, però la decisió al respecte de qui sí i qui no, en definitiva, qui rep subvenció, correspon a la sobirania la té els membres de la comissió, i així ho avala la jurisprudència també. Quan hi ha algú que no està d'acord amb el resultat, doncs, evidentment hi ha tota una jurisprudència al respecte de que des d'un punt de vista tècnic té el coneixement necessari per determinar, tant des d'un punt de vista objectiu com subjectiu, perquè és una combinació de criteris objectius i subjectius, la comissió pot decidir que aquest projecte sí o aquest projecte no. Clar, nosaltres ha de seguir tot aquest procés perquè al final nosaltres, un cop aprovat el projecte, el que fem és s'ha de signar una carta d'interès tarifada que ens vincula a poder acompanyar aquest projecte fins que podem fer el contracte. Aquesta carta d'interès ha de seguir tot el procés administratiu i tots els filtres públics, igual que un contracte, igual que haurà de seguir en el futur el contracte que acabem signant amb aquella productora. Per tant, tots aquests filtres de transparència, d'informació, de que sí que ho necessitem. I segueix els mateixos controls que posteriorment al contracte que haurem de fer amb les productores. I també és curiós una cosa que, clar, en el cas de l'ISEC sempre aposta per una part, i el projecte no saps ben bé si no pots finançar el 100%. Vull dir que, clar, en el cas de TV3 sí que a vegades hi ha projectes que directament, quan és després de la vostra comissió, és realment donar llum verda que es rodi, que a vegades no fa falta més parts, que a vegades moltes coses ja són directament a decidir que el projecte es fa al 100%, que a vegades en el cas de projectes de vostres és posar una part, una pedra, que després ha de trobar altres finançaments. Clar, nosaltres normalment som, com tu bé dius, una part d'una estructura, d'una lògica de finançament públic, i els nostres ajuts, els nostres recursos són complementaris d'altres recursos. Hi ha altres finestres. Per exemple, nosaltres actuem en l'àmbit català, però en l'àmbit estatal també hi ha uns recursos que són absolutament compatibles amb els nostres. Amb la producció cinematogràfica, l'ICA és compatible amb els ajuts de l'ISEC. Més enllà d'això, les finestres de televisió, de plataformes, de drets, en definitiva, formen part d'aquesta lògica de finançament. Som una pota més, una pota important, però una pota més. Nosaltres també, vull dir, més enllà dels telefilms, que ara fa temps que no produïm, l'últim va ser el Rei Pérez, que és veritat que el finançament d'un telefilm amb ISEC i amb TV3 es podia tirar endavant i realment teníem una participació molt important. Després estan els programes, o sigui, la no ficció. La no ficció, però a nivell de... Exacte. Sí, sèries documentals també, no? Sí, però a nivell de ficció, més enllà dels telefilms, pel que fa als llargmetratges, som una pota més, com deia el Francisco. I a més és que cada vegada... Però en sèries també teniu la dualitat. Hi ha sèries que sí que són 100% originals, diguéssim, i hi ha altres que... Ara, la que és pròpia i és de copyright nostre és la telenovela, com si fos l'estrella de la corona. I totes les altres internament, a més. I produïda internament, sí, els platós al costat de Sant Joan d'Espí. Però tota la resta és veritat que, i a més, cada vegada hi ha fórmules més complexes, més diverses de finançament. Jo recordo fa 9 anys, quan començava a fer contractes de llargmetratges, el pla de finançament eren com molt esquemàtics. Era amb aquestes 4 peces, combinades d'aquesta manera, es tirava endavant, tenien llum verda per fer la pel·lícula. Ara, cada vegada et trobes en plans des de fa temps, cada vegada pla de finançaments més complexos, costa més fer encaixar totes les peces del trencaclosques, entre ISEC i CAT, plataformes que s'han interessat molt per la ficció, els incentius, ha canviat molt. Ha canviat molt i és molt més complexa que abans, que abans hi havia menys esquemes, més bàsics, i ara costa. I som una pota més d'aquest trencaclosques a nivell de la ficció.
I ben explicat una mica com funciona, no? cada procés. I portant una mica al terreny del guió, quin pes diríeu que té un guió, un bon guió, dins d'aquest còmput total de que reps un dossier i has de valorar els autors i la productora i 1000 coses més? Igual si el guió és de 10, de vegades és igual, perquè si la resta no acompanya, no podeu tirar-ho endavant, llavors pels guionistes interessats. Clar, quin pes diríeu que en el còmput total pot tenir el guió, el paper d'això? Jo crec que és una part fonamental del projecte, però és un projecte, no és només un guió. Per tant, produir és una feina d'equip, és una estructura amb una complexitat important, és crear una empresa, de fet, no? Una producció és això, una estructura de producció creix del no-res, de ser una persona a casa seva amb un ordinador, no? A tenir una estructura de 40, 50, 60 persones treballant per una producció. Per tant, el guió és una part fonamental, però és una part més. No? Si aquest guió, si no té una bona proposta formal, és a dir, allò que m'has explicat, aquella narrativa que vols, aquella història que hi ha allà dins del guió, si no em dius com la vols fer, com te la imagines realment, ho tens difícil al costat de l'altre, no? Que m'ha fet un pitching o que m'ha fet una presentació extraordinària. Per tant, és una part fonamental, no? Fonamental, però difícilment hi ha bons guions que no estiguin ben acompanyats de la resta. Ara m'has fet pensar i diria que em costa de trobar. És interessant això, perquè al final potser hi ha un bon guionista experimentat que et pugui presentar un bon guió, ja va a buscar un bon productor i ja tothom s'ajunta com per fer remar la barca cap al mateix lloc. Sí, totalment, d'acord amb tu. A mi m'has fet pensar, intentava pensar un guió que ens hagués fascinat i que no hagués acompanyat la resta, i jo no he recordat cap. És molt difícil. Em costa. És molt difícil que passi això. A mi no m'ha vingut cap cas. Jo crec que un bon guió, és quasi imprescindible per valorar la resta, perquè si el guió hem tingut també dossiers que estan molt ben treballats, però que si el veiem i coincidim molt que el guió trontolla, que no és de... Doncs aquí tenim més dubtes. Ara, amb un molt bon guió, un guió de 10, com tu deies, si hi ha alguna altra pota que creiem que no és tant... Ho veiem més solucionable en el sentit de que podem compartir-ho, assessorar, dir on creiem que estan les febleses, però que és imprescindible aquest guió de 10 que tu deies per començar a mirar amb els ulls o a valorar positivament el fet de participar. Jo crec que és imprescindible aquest guió. Jo crec que hi ha una qüestió que és fonamental i és precisament, és conseqüència d'aquesta confluència de factors que fan un bon projecte, i és que a l'hora d'avaluar, ja que parlem de comissions, a l'hora d'avaluar, el que s'avalua fonamentalment és la coherència. Això és el que busca l'avaluador. Un bon avaluador o un bon projecte ha de ser molt coherent en si mateix. Ha de dotar-se dels elements tècnics necessaris, però també creatius, però també financers. I ha de ser-hi tot allà dins. Per tant, un bon guió requereix, normalment, i així ho té, d'un bon productor i d'un bon acompanyament. I teniu algun mètode o algun mecanisme per no embogir davant de llegir tants projectes o algun sistema de dir no, només puc llegir pels matins perquè si no ja a la tarda ja estic molt cansat i avaluo pitjor i acabo que només 10 al dia perquè si no no la fem. Un límit mètode o alguna recomanació que tingueu per dir... N'hem parlat abans, Un bon psicòleg. Mira, abans que ho hem comentat, és que el mètode ideal seria que no existís, que no, és impossible, però l'ideal seria que poguéssim fer l'anàlisi i fer totes les lectures de guió sense la resta de feina, perquè és una feina xulíssima, és que ens ho passem, és que ho comentàvem els dos, coincidim. És una feina molt agraïda, molt interessant, però al final és una feina més complexa i de molta dedicació que has de compatibilitzar
amb el teu dia a dia. Es pot seguir responent mails I que la part del dia... És que l'ideal seria que féssim una pausa, fem una pausa i ens dediquem a llegir, a comentar, a tenir els debats, no? que són necessaris, que a part de llegir has de comentar, fer moltes reunions. Nosaltres durant tot el procés de valoració per anar comentant, ostres, tenim dubtes, parlem amb les productores perquè ens donin... Ostres, aquí ens ha quedat un dubte... Necessitem molt de temps per això. Per tant, l'ideal seria fer pausa i dedicar-nos a llegir amb calma, però això no és impossible, no és la realitat. Tenir el temps necessari Sí. és complicat. Jo reconec que així manies, no? Durant molts anys jo necessitava el paper. No? O sigui, em calia, comentava l'Ester també, jo recordo, dins de l'àrea de l'audiovisual, alguna companya venia amb el carro de la compra del mercat, no? Per emportar-se els guions en paper perquè s'anava de vacances i havia de... Bueno, eren vacances, però havia de llegir el que li havia caigut per la següent comissió. Per tant, en aquest sentit, durant molts anys jo necessitava el paper, ara ja no. Ara ja sóc capaç de llegir, no? En digital, no? Però em va costar. Si no, la part de sostenibilitat de la Sí, Generalitat... també. Ho he de reconèixer, però em va costar. No? A partir d'aquí necessites l'espai adequat, evidentment, no? O sigui, una mica de tranquil·litat i sí, evidentment, una estona llarga, no? Perquè això ho nota l'avaluació. És a dir, si tu durant uns dies, no dic unes hores, durant uns dies fas una avaluació continuada, aquells projectes tenen una coherència. Si això es trenca, no? Retomar-la, ser-hi, no? Al mateix nivell d'intensitat, de comprensió, no? De sensibilitat, de tot, de com estàs tu, perquè això, al cap i a la fi, som persones, no? I tenim un dia bo, un dia dolent, t'afecta una cosa, t'afecta una altra, doncs llegir en blocs és important, jo crec que és important, que ho agraeix la comissió, en aquest sentit, a l'hora d'avaluar. A mi em sap molt de greu dir-ho, però a mi jo continuo llegint en paper, perquè el gust de llegir en paper... el departament de sostenibilitat de B3. Això queda gravat, No tenia remordiments. Jo no tenia remordiments quan fèiem lliurar, que les productores havien de lliurar la documentació en paper. Per tant, jo no tenia cap remordiment perquè no l'imprimia. Això ja estava fet. Això estava fet. No ho feies tu. Ara ja no ho demanem, però jo encara alguns, perquè me l'he d'emportar a casa i ja passé moltes hores davant de l'ordinador. Per tant, jo, al cap de setmana jo he sortit fora, feia bon temps, i llavors jo, estant còmode i poder treure el paper com a mínim, no continuo davant d'una pantalla perquè passem moltes hores. I jo a les nits, a mi em va molt bé, al tren, ara ho comentàvem, aprofito viatges que tenim de feina, avió, tren, però per mi l'important també és m'hi poso quan tinc temps per poder-lo llegir, que no tinc interrupcions amb la lectura d'aquell guió. A mi això sí que em sembla és important. I deixar espai entre un guió i l'altre, això també. I jo a la nit, caps de setmana, sí, i alguns en paper. Doncs això que dèieu abans de focalitzar-vos només exclusivament a llegir, que això seria un somni que no passa, no sé si ho fan exactament així als països escandinaus, però és veritat que ara és curiós perquè el Nordisk Film Fond, que és com aquesta institució d'audiovisual que agrupa com molts dels països nòrdics, ara que els labs estan tan de moda en general aquí a tot arreu, ara aquesta institució n'ha començat a fer-ne un amb els commissioners que es dediquen a les televisions de tota Escandinàvia a fer com un lab per posar-se tots en sintonia i revisar idees i marcar com unes guies de com ha de ser la funció que fa un commissioner en els països escandinaus. I que és interessant perquè han com arribat a algunes conclusions a dir, bueno, com a mínim un projecte ha de tenir dues lectures de dues persones, com a mínim. Els commissioners, per exemple, han d'estar limitats en el temps, es calcula que uns 5 anys, perquè a partir d'aquí poden ja condicionar, diguéssim, el seu viatge de gust, d'estils i de més. Un commissioner no ha de decidir mai el pressupost que té una sèrie, sinó que ha d'estar separat la part de producció que decideix si aquesta sèrie se li pot donar més diners o menys diners, i a més que diguéssim el qui diu que la sèrie agrada o no agrada. I després també hi ha un debat aquí molt gran, que aquest encara és com està ongoing, de
clar, fins a quin punt dones representativitat amb els projectes que esculls i com es fan mesures compensatòries, no? De dir, clar, hi ha un punt de... Se li pot exigir el mateix a alguns col·lectius infrarrepresentats o que tenen menys recursos a l'hora de presentar determinats tipus de projectes, i aquí sí que hi ha un debat, sobretot especialment amb el tema d'immigració i pobresa, de com donar una representació també, i com ho fas perquè potser no tenen forma d'accedir a productores més grans que puguin presentar projectes i demés, no? I aquí també hi ha un debat important. I és això, m'ha semblat curiós això, no? Que es diguessin ara amb un... No havia sentit mai, no? Aquestes com a classes o laboratori de propis commissioners, dius, home, és una de les figures que parlem molt, no? De com formar guionistes, com formar productors, com formar... I de sobte, clar, de les persones més importants que hi ha a tota la cadena és qui decideix que un projecte es fa o no es fa i qui, doncs això, no? Aposta per uns o altres, no? I em sembla com curiós aquest estudi que estan realitzant i aquest lab, no? I han juntat gent de privades i de públiques, o sigui, no només amb mirada pública o privada. El que passa que hem de reconèixer que nosaltres estem lluny d'aquest model, però és un model que preveu comissions on hi ha professionals que són remunerats per fer aquesta feina, només. És a dir, quan parles d'aquesta dedicació de com a màxim 5 anys, és com qualsevol de vosaltres, no? Que durant 4 o 5 anys està contractat per l'ens públic o per qui correspongui per fer, no, de membre d'una comissió. Això ens queda lluny. Ens queda lluny. O sigui, tant de bo tinguéssim els recursos, no, com per fer això. Clar, i som treballadors públics que no podem fer el pause per dedicar-nos exclusivament a això, no? El que comentava. Clar, t'anava a dir, o sigui, els dos heu mencionat emportar-vos coses al cap de setmana, vacances, o sigui, clar, això són hores extra que ningú us paga per fer una feina com s'ha de fer, o sigui, ben feta per dedicar-li el temps, però que no està com inclosa, no?, en bueno, el que seria la remuneració. Tampoc jo crec que, com has dit tu, els professionals que participen de les comissions de valoració no és una feina ben pagada, no és una que facis per guanyar diners. Ara corria un cert, direm, com que nosaltres hi ha un cert ministeri que estava ara oferint algú que fes de lectors, on es paga llegir un guió a 17,44 euros, que un guió, que són unes 120 pàgines, 90 pàgines, doncs home, justegem. Sí. I fins i tot amb altres comissions de valoració de laboratoris o d'altres ajudes, beques, etc., en general està mal pagat. I vull dir que no és que els ens públics no es destinen els recursos, no. O sigui, és una generalització que es dona com poca importància i que després aquestes comissions acaben decidint les pel·lícules que d'aquí 5 anys veurem, no? Llavors, a mi aquí em sembla que hi ha com una espècie de... bueno, un temazo. No? Sí, i precisament que tampoc hi ha... O sigui, jo ara estic començant a veure formacions d'anàlisi de guió, formacions d'això, no? De professionals que donen feedback de consultoria, de com formar-te per ser consultora de guió. Ho estic començant a veure ara. Fins ara era com, bueno, pots ser consultor si ets guionista, o que jo trobo que són dues coses completament diferents. I això, no hi ha com una formació expressa per poder llegir projectes i per això, commissioner, no? Sí. És una cosa que aquí no existeix. Exacte, sí, per ser consultor de guió o analista sí que potser ara comencen els últims anys a posar-se més, no, de moda i que hi hagi més lítids, però encara de commissioners no hi ha un postgrau o un d'això. També, clar, de posicions de feina n'hi ha poquíssimes i seria molt complicat, no? Però sí que és veritat que és un apartat d'això que no tenim massa cobert, no? No existeix, Sí, no existeix. no, entre altres coses perquè la figura del commissioner és, en el mercat internacional, és el professional vinculat a la televisió. No? O sigui, és qui està vinculat a la plataforma o a la televisió qui decideix, no, l'oferta programàtica, no, que surt al mercat a comprar, a encarregar aquestes produccions. Aquest és el commissioner. Després estan els professionals que fem una feina semblant a un commissioner, però que no no formem part d'una televisió, ni d'un canal, ni d'una plataforma, i que som els film fans, no? Els ens finançadors públics de l'audiovisual del país en concret. No? Això, en l'àmbit estatal, hi ha l'ICA,
pel conjunt de l'Estat, no? I som nosaltres, i a partir d'aquí hi ha algunes autonomies que tenen alguna estructura, no? A València, a Andalusia, al País Basc, però ni molt menys tenen l'estructura que tenim nosaltres, no? que tenim a Catalunya, ni el pressupost, ni destinen el pressupost. No? O sigui, nosaltres estem més o menys a un 45%, no? del que destina el conjunt de l'Estat, no? o el que destina l'ICA o el Ministeri de Cultura pel conjunt de l'Estat és el que destina el Departament de Cultura per Catalunya. Per tant, bueno, és una altra realitat. I veieu molts bons projectes que a vegades per manca de recursos o per decisions d'altres d'això que no s'acaben finançant i us sap greu i canviaríeu coses de com es prenen les decisions o creieu que més o menys els bons projectes sempre acaben trobant el camí i acaben sortint? Així més de manera subjectiva, perquè ja sabem que l'objectivitat no existeix. No, això no pot entrar tot a l'Excel, no? O sigui, a mi personalment, i crec que no és només a mi, el departament, que sempre a cada comissió hi ha algun o alguns projectes que li veus moltes possibilitats, que tenen punts forts molt bons i que no es poden acabar aprovant. Al final, clar, el número que tu has dit, Francisco, de les vostres comissions és molt més elevat, nosaltres no tenim tants. Jo la que recordo, ara per exemple tenim una comissió en marxa, doncs no arriba a 50 projectes que s'han presentat, a l'anterior més o menys. Estem de cinema, de sèries, de mescla... Cinema. Aquesta és la de cinema, de les que es fan 2 a l'any. Per tant, igual podem tenir 100 a l'any. La comissió que més projectes es van presentar va ser la que es va fer després de la pandèmia. Clar, ja hi va haver aquell paron, va haver molt de temps perquè la gent va repensar, va escriure molt. Vam convocar i allò va ser una bogeria perquè era uau. Us queixàveu del temps que no teníeu per llegir, però la gent va tenir temps per escriure. Exacte. Sí. Però nosaltres no vam tenir una pandèmia per llegir. I llavors aquella va ser que sí que s'aproxima a la dels números que deia el Francisco, però les nostres habitualment no són tan nombroses. I després tenim el pressupost que tenim. El pressupost que tenim, que és acotat, que és limitat i que, per tant, el pressupost que té la corporació per repartir a cada comissió s'ha de repartir. És que si es presenten 20 projectes o es presenten 50, el pressupost és el mateix. Per tant, amb aquell pressupost i els projectes que es presenten, i dintre dels projectes que es presenten, quins estan per acabar de tancar el pla de finançament, quins estan bé, s'ha de repartir. I quins han de ser grans pel·lícules, quins han de ser pel·lícules d'autor, s'ha de repartir. S'ha de fer aquest equilibri amb el pressupost que hi ha i amb els projectes presentats. Per tant, que sempre pot haver algun que dius, ostres, quin projecte més interessant, però no podem aprovar-ho. També passa, que a vegades en alguna comissió no es pot i un temps després pot ser que s'acabi aprovant o no, però que hi ha opcions més endavant. Però al final estem limitats per dintre d'aquells que... I que siguin... Hi ha projectes que són boníssims, però que al final no estan gens alineats amb el posicionament de 3K, no? Com a mitjà públic. Per tant, a vegades hi ha productes que dius, ostres, és una meravella de guió, és una meravella pel·lícula, i què fem? No? Nosaltres on programem? O sigui, com a mínim has de veure que tens opció de programar aquella pel·lícula, no? Que pot ser al 3Cat, a la plataforma directament, o pot ser al 33, o pot ser a la gran pel·lícula, o a tarda de cine, però ha d'estar alineat amb el posicionament, no? de la corporació, i pot ser un projecte meravellós, però igual és per una altra televisió, per una plataforma, no? I la veiem més per un altre, no? Per un altre grup. O sigui que sí, es poden quedar. Sí. I nosaltres, a veure, des d'un punt de vista personal, sempre et queda algun projecte que et sap un greu, no? Perquè clar, o sigui, a banda dels criteris subjectius i objectius i de la feina de la comissió, de la feina, doncs tu tens els teus gustos i hi ha coses que veus i que somies i et venen ganes d'agafar el telèfon i trucar i dir, escolta, millora això i tal, però no ho pots fer, no ho pots fer. Tot i així, per compartir una dada que és objectiva, o sigui, de 829 projectes nosaltres acabem subvencionant el 48%.
Això puja fins al 57% si parlem dels projectes que són admesos a tràmit, perquè dels que es presenten hi ha alguns que no compleixen algun requisit. D'acord? Per tant, aquesta és feina administrativa, però estem en torn al 56,9, 57% no, de projectes subvencionats, el conjunt de línies. Dit això, i ara donaré la meva opinió personal, jo crec que hem de subvencionar menys i millor, per una qüestió de realitat de mercat. Nosaltres, com a administració, crec que no tindrem mai, ni cap administració tindrà mai, els recursos com per desdibuixar la lògica de mercat. Per tant, el mercat té una capacitat, té un sostre, té una capacitat d'absorció, d'encabir o no encabir el que es produeix. Per tant, jo crec que estem en prop d'un punt de saturació en quant al volum de producció. I aquí, evidentment, la mirada que pot tenir una televisió pública és absolutament diferent de la que podem tenir nosaltres, perquè nosaltres treballem per projectes que van a la televisió pública, però també per d'altres projectes. Llavors, o que no passen per televisió. No? També es pot donar aquesta circumstància. Per tant, en aquest sentit, insisteixo, des d'un punt de vista personal, sempre es queden projectes que sap molt greu que no tinguin subvenció, sempre, no? Perquè els recursos que tenim, tot i tenir i ser una xifra molt bonica, 42 milions d'euros, i una xifra important, no són suficients, necessitem més. No? Haurem de tenir 120 milions d'euros? No ho sé. No ho sé perquè després això s'ha de poder exhibir i s'ha de poder emetre. Per tant, tenim aquest marge com perquè això passi? Jo crec que no, perquè la producció no és només la producció pròpia, no és només la producció local, sinó que és la producció mundial. O sigui, nosaltres també ens nodrim de produccions forànies. Per tant, això és un mercat que és mundial. Llavors, sap greu, però crec que alguns, evidentment, s'han de quedar fora per una qüestió de realitat de mercat. Jo us volia preguntar precisament sobre això que has dit de la sobresaturació, perquè jo crec que és un diagnòstic ja extès sobre el que està passant, que el sector eren 350 pel·lícules espanyoles l'any passat. Em sembla que les dades eren com 350 pel·lícules, que és gairebé una pel·lícula al dia que es pogués estrenar. I ja no parlem només de cinemes, o sigui, les plataformes que tampoc absorbeixen tant, i després ja, jo crec que al públic general ja hi ha una sobresaturació de contingut que ja és en plan, què em miro i ja no ho saps. Perquè hi ha una mica aquest problema, no? Xènia, que volem treballar, ara no podem dir així. Perdó. Però m'ha semblat molt interessant perquè jo precisament anava a preguntar-vos sobre això i el Francisco ja hi té una mica com... no? Perquè des de la recepció de projectes ho deus veure, els números. I jo també volia saber la teva opinió, Esther, si realment dius és que potser estem rebent massa, potser hi ha massa... Escriviu menys, que... Quin és una mica com el diagnòstic des de la recepció? Perquè, clar, és molt diferent estar en una banda que en una altra. Perquè a nivell de producció també estem en fase expansiva, no? Des que ha retardat una mica la plataforma, o almenys aquesta és la idea, que estem produint més sèries i més col·laboració amb cinema, no? Sí, a nivell de sèries sí que hi ha hagut un augment molt important per contingut per la plataforma. A nivell de llargmetratges, en aquest sentit, no? Al final, la majoria de llargmetratges continuen tenint la primera finestra a televisió i després nodreix la plataforma. Alguns títols en concret, ara pels Gaudí, sí que estrenarem una col·lecció d'estrenes específiques, però encara tenen el primer passe per televisió. Jo estic d'acord amb el tema de la saturació. És veritat que ens arriben molts projectes que dius que és ostres, està bé el guió, està bé tot, però és que això ja ho he vist, és que al final és què ens aporta al final com a espectadors, no? I els mateixos productors ens diuen, no? A nivell de llargmetratges és amb el que costa aixecar una pel·lícula, amb el que costa fer la pel·lícula, i després, a l'hora de buscar el forat per l'estrena, és complicadíssim, perquè estàs saturat, no? Per contracte s'ha de signar l'exigència, el compromís de que la pel·lícula estigui una setmana com a mínim a un cine.
I a vegades costa perquè hi ha molta saturació. Hi ha moltes pel·lícules que estan pendents de data d'estrena a finals d'any, és una bogeria. Ara de cara a Màlaga, doncs, bueno, aquí és clar, Màlaga, Berlín, es despejarà moltes incògnites i es definirà moltes estratègies d'estrena. Un cop ho tenen clar és quin forat, quin divendres de l'any estreno, no? Per aquesta saturació. I que una cosa que comentàvem l'altre dia, no? A la feina era, abans t'arribava d'una distribuïdora una invitació per anar a veure, era, ja la veuré, ara t'arriba i és, hòstia, o vaig o me la perdo, o ja l'han tret, no? És tot tan efímer, no? A nivell de plataformes, com tu deies, Xènia, hi ha tanta oferta i la vida és la que és i els dies tenen 24 hores que costa, no? I a nivell de sales cinematogràfiques, bueno, doncs aquí després de la pandèmia hi ha hagut aquest punt d'inflexió, no? Així com amb els teatres, realment l'experiència de viure, no? I d'anar al teatre, i vas al teatre i estan les sales plenes, al cinema doncs, és trist, no? Veure pel·lícules que saps el que ha costat, no? Que han estat molts anys buscar aquell pla de finançament. Ha costat encara i vas i estem 4 persones, no? Estem parlant molt de sobresaturació, diguéssim, el que fa la quantitat de projectes, però a nivell de qualitat, com veieu aquests últims anys? O sigui, també hi ha hagut, diguéssim, noves generacions incorporant-se, moltes més beques a desenvolupament, a laboratoris, a refinar més temps i dedicació a projectes. Això s'està notant, d'alguna manera, en què arriben projectes millors, diguéssim, als vostres ulls, o no hi veieu massa diferència amb el que rebíeu fa 10 anys o així respecte al que es rep ara? Jo crec, clar, jo soc part interessada, no? Però jo la lectura que faig és que la darrera dècada hem canviat el panorama. O sigui, ha canviat absolutament, absolutament. Millor o pitjor, és diferent, és diferent. Què ha canviat? Hi ha hagut un canvi generacional. Vaig enrere un moment. Heu de tenir clar un canvi substancial. La lògica dels ajuts públics, que és del que jo puc parlar, fa més d'una dècada era l'ajut a l'explotació. Allò que havíem sentit a parlar que en funció de la taquilla tu rebies un ajut. Aquesta era la lògica. Això es trenca ja fa temps, no? I es comença a treballar en els ajuts a projectes, a la voluntat de fer. No? I això és el que fem nosaltres i és el que es fa en el conjunt de l'Estat, també, no? Amb diferents velocitats, però és el que canvia. No? Per tant, aquesta voluntat de fer, no, significa que hi ha tota una generació de productors que treballàvem amb una lògica de mercat. Actualment, el negoci no és tant l'explotació, que si funciona la pel·lícula hi ha un negoci, però no totes les pel·lícules funcionen, com la producció de la mateixa. Aquest és el negoci. Fonamentalment les productores, la gran majoria de productores, treballen sota aquest concepte, sota aquesta idea. No? El meu negoci és produir la pel·lícula. Tu abans parlaves, Esther, dels plans de finançament, no? Que s'havien tornat més complexos. És per això, perquè aquesta complexitat s'ha avançat. No és a posteriori, no és la finestra d'explotació, no? del benefici que em vindrà a posteriori. És abans, no? Jo ja he fet els diners. Amb això no estem parlant que es facin rics. No. Fan la pel·lícula i cobren, no? el que s'ha de cobrar previst en el pressupost, el sou, no? En definitiva. A sobre, hi ha alguns títols, pocs, però això no és nou, sempre ha estat així, en els quals es concentra la taquilla. Són molt poquets. No? Són els que lideren la taquilla i són els que fan diners. En aquests títols, els darrers anys, estic parlant dels darrers 4 anys, hi ha títols nostres. Hi ha alguns títols nostres que estan, no, entrant en aquest nucli de projectes que poden fer taquilla. Això és nou. Això feia molts anys que no passava. Per tant, dins d'aquest model, com deia, ajut al projecte, no? A sobre estem vivint un canvi, no sé si de paradigmes, és aviat com per dir-ho, però un canvi, no? en el model d'explotació. O sigui, s'està donant, no?
una possibilitat de que facin diners a posteriori, més enllà del model de negoci que és la producció. Són millors, són pitjors? No? Són diferents. És una altra generació. És una mirada fonamentalment femenina. Fonamentalment. El cinema català actualment és femení. És femení. I això hem volgut que sigui així. No s'ha inventat. No. Les dones ja hi éreu. No? Però s'han visibilitzat. I això ha estat perquè precisament aquestes comissions han previst en unes bases específiques donar punts per la presència de determinades professionals. I això és una realitat. Per tant, millor, pitjor, diferent. Per què? Perquè les mirades són unes altres. Una cosa de la que es parla poc, però que és un tret característic de la nostra cinematografia, de la cinematografia catalana, jo soc convençut de que tenim una cinematografia pròpia, que està dins d'un altre, no? Un mercat compartit, però hi ha una manera de fer pròpia que veu molt d'una base documental, d'una tradició documental, és la manera de fer, la manera de treballar de les dones en l'audiovisual. És diferent. I això és un tret característic de la nostra cinematografia en aquest moment. Per tant, han canviat les coses moltíssim. I com canviaran? Perquè això, penseu que nosaltres ara hem resolt, no? Us deia abans, aquest nombre de projectes, 829 projectes, no? L'any passat. Però això nosaltres no ho veurem fins d'aquí a 3 anys. D'aquí a unes setmanes tindrem els Gaudí. Són ajuts que nosaltres vam concedir fa 3 anys, fa 4 anys. Per tant, jo m'estic avançant, estic compartint amb vosaltres, no? Pràcticament una predicció i un desig, he de dir-ho. No? La cinematografia catalana és femenina. És femenina. I això ha vingut, jo crec, per quedar-s'hi. Per tant, ha canviat el panorama. A mi m'ha vingut, quan tu preguntaves això, jo de les primeres comissions de fa 9 anys a ara, tu deies, rebeu, noteu que hi ha més qualitat. No és més qualitat, però la gran diferència, el primer que m'ha vingut és... Abans hi havia molts projectes, la majoria de projectes ja venien hi havia molts més directors homes, molts més equips masculins, com tu deies, i ja eren coneguts, ja eren professionals coneguts. Ara, en aquests darrers 9 anys, això ha canviat molt i rebem a cada comissió una quantitat d'òperes primes de directores que això no teníem fa 9 anys. I que venen, tu comentaves als laboratoris, venen amb uns guions tan treballats i amb unes presentacions i ho tenen tot tan clar, o sigui, dones joves que presentin projectes supersòlids, molts, i això no ho teníem tant fa 9 anys, quan jo vaig entrar a formar part de les comissions. I ara és, ostres, que bé, que és aquest camí que tu apuntaves, Francisco, i que ja hem començat, ara la nominació als Goya abans d'ahir, doncs hi ha La Fúria, per exemple, una pel·lícula on participem. Quan va presentar... La guionista no sé si encara estava per aquí o ha marxat. No, abans la teníem aquí, a la sessió nostra de la 5 de la tarda estava per aquí. Doncs quan va venir aquest equip de 3 dones, amb la Mireia, la Laura i la directora, van venir a presentar aquest projecte, era, ostres, que potent. Vam sortir d'aquell visionat dient, ostres, ha d'anar per aquí. Quins passos tan importants s'estan fent. I després, van a Màlaga i les alegries que va donar, i els Gaudí. Hi ha molts més exemples, com aquests. Amb aquesta comissió tenim molts projectes que són òperes primes de dones, amb equips femenins, que estem segurs que acabarà molt lluny aquestes pel·lícules. És la diferència, la diferència és el camí que jo veig que s'està fent, que va en la línia del que tu apuntaves, Francisco. I en la línia d'això, que canviant els criteris de valoració d'aquestes comissions s'ha pogut ajudar a aquest canvi, a partir de dir, donem més punts, donem això que dèiem, òperes primes dirigides per dones, hi ha més puntuació, ajudar que hi hagi equips femenins per canviar la indústria. Això van ser uns criteris que es van canviar fa un temps i que ara en veiem els resultats. Ara quins canvis imagineu que s'haurien de fer, coses actuals, per imaginar un futur, diguéssim, de l'audiovisual dintre de 10 anys? Hi ha algunes coses que haguéssim d'actualitzar o canviar d'aquests criteris
És filosòfic, això, és més d'això, però hi ha algunes coses que dieu, mira, per l'audiovisual de dintre de 10 anys, el que hauríem de començar a puntuar extra o puntuar diferent o donar una rellevància en aquests diguéssim, punts objectius, subjectius. Us ha acut alguna cosa que dieu, mira, s'hauria d'anar per aquí o estaria bé posar això per allà? Perquè a vegades també moltes comissions... Bueno, això, pregunto. Jo no puc parlar. Està in the making, està en procés. No puc parlar perquè nosaltres, des de l'ISEC, l'any passat, vam fer durant tot l'any un seguit de reunions amb el sector per recollir idees, inquietuds, canvis d'aquestes 12 línies que tenim. I ara estem en procés, no, de començar a negociar aquests canvis. O sigui, fins ara hem fet la feina de recollir opinions i d'aplicar-les en la modificació de les nostres bases. Per tant, no correspon. Crec que jo ara això ho podem parlar, em convideu un altre dia i parlem, però ara mateix no toca perquè qualsevol, no sé, a punt que pugui fer no es pot interpretar com... Però hi haurà canvis, No. Home, la corporació també està amb taules parlant amb les associacions de productores i per tant està sobre la taula els punts. Tot i que els punts aquests que tu apuntaves s'hauran de continuar apuntalant els pròxims anys. Per tant, òperes primes i els equips femenins, això venim de fa uns anys, però això s'ha d'haurà de continuar reforçant. Jo crec que en el moment que estem vivint, el món en el que està, res està consolidat. Per tant, això que hem assolit no crec que no s'hagi de vigilar. Per tant, hem de continuar treballant, evidentment. Insisteixo, no ens estem inventant res. En aquest sentit estem recollint una realitat. Estem fent-nos ressò d'una cosa que no es destacava. I hi ha una paraula, no sé si dir, que està com... Bueno, són dues paraules que estan com molt sobre la taula últimament, que és aquest món de la intel·ligència artificial, que encara no ha sortit de la conversa, però que volíem, ja per anar acabant, posar-ho sobre la taula per dir com gestioneu o com es treballa amb aquest monstre que tenim aquí al costat, ja sigui per potser alleugerir part de la vostra feina si és una cosa que contempleu, o per detectar projectes que es fan amb això i quina postura hi ha. No? O sigui que hi ha un punt de que és una eina que ha arribat aquí, que sembla que ha arribat aquí per quedar-se, no? I que haurem de conviure-hi d'alguna manera. I com us la afronteu, tant per fer la vostra tasca com per rebre projectes que puguin estar fets amb aquesta eina? Hi ha alguna postura? Ens ha d'ajudar d'alguna... O sigui, és ambigua la posició, no? Perquè per una banda no ha de substituir de cap manera a ningú, però ens ha d'ajudar a tots. Per tant, com fem això? Sincerament no en tinc ni idea. Però és evident que pel que fa al funcionament d'una comissió, és una eina, és una meravella, les possibilitats que apunta. Nosaltres a la corporació estem en ple procés de debat sobre aquest tema, perquè és que, com tu dius, té el doble fil, o sigui, les possibilitats d'ajuda i els perills, i estem en ple procés de debat intens a veure com acabem resolent. És veritat que a nivell de projectes hi ha hagut algun que era tan evident, l'ús que però a nivell de contingut o de disseny? A nivell de contingut. Sí, de redacció... I ara el que ens trobem és que a nivell de postproducció, que aquí tot el que està ajudant amb les pel·lícules on participem, tot el que està ajudant, tota la intel·ligència artificial a nivell de postproducció, que aquí, ostres, Déu-n'hi-do l'ajuda que suposa pels productors i la magnitud que li dona a les pel·lícules d'una manera impensable, fins fa poc temps. Ens
tregui la feina avorrida, no? Perquè no ens tregui la divertida. Clar. No? Seria l'objectiu, a veure... Absolutament. No, diré jo, però ahir Totalment. es veu que va haver-hi unes declaracions de certa directora nominada al millor Goya directora, que és públic. La Carla Simón deia ChatGPT fa unes sinopsis meravelloses. Et redueix les sinopsis de manera meravellosa. O sigui que no serà per boca meva, però hi ha directores reputades d'aquest país, d'aquesta nova onada que dèiem, que ja la utilitza per algunes coses i mira, sembla que això ja està aquí per quedar-se. No ho comento. Cert. Nosaltres, és veritat, en els dossiers arriben les sinopsis de les pel·lícules i segons si l'hem de passar al Departament de Comunicació, l'hem de penjar al nostre sistema intern, que té una cabuda limitada, i llavors són feines superurgents, potser aquí ens pot ajudar si s'ha de fer servir, no? guarda Igual molt aquí 20 paraules. ens pot ajudar i que ho ajusti. Doncs vinga, arribem ja a la part final d'aquest programa, us farem unes preguntes ràpides per conèixer-vos una mica millor. El clímax. Trama o personatges? Trama. Ha de ser ràpid, això, Esther. Sí, trama, és que personatges sense trama no anem enlloc. Quina és la vostra situació ideal per treballar? Ho hem comentat abans, 31 de desembre, 2 de gener o 5 de gener, li deia, els dies que no tens moltes reunions, que no tens moltes interrupcions i pots treballar concentrat. Sí, ideal. Jo crec que avui toca dir el Raval. El treball. Què és el pitjor que pots fer abans de començar una jornada de treball? El pitjor. Ostres, m'has matat. El millor seria més fàcil. Hem tingut aquí tot tipus de respostes de discutir-me amb algú, contestar whatsapps, obrir la tele, vull dir que... Però No potser dormir. no. Algú va dir portar els nens al col·le o... Algú va dir alguna dels fills? Home, portar els nens al col·le i que t'agafi una emprenyada, la porta al col·le i l'hagis de deixar i anar a la feina, jo ho he passat fatal. Aquesta podria ser una. He arribat fatal. Sí, aquesta. No fer un cafè abans. No fer. No fer-lo. No. Sou de papers, pòstits, pissarres, tu estaries sabent que hem d'imprimir-te coses. Poques. O pantalles, ordinadors i tablets. Paper. Paper. Mira, estem en paper, Sí. Estem en paper els dos aquí. Expliqueu-nos una mania, rutina, superstició, raresa que teniu a l'hora de treballar. Obrir carpetes. Així, en paper. Imprimir guions, Esther. No ho recalqueu tant, Però sí, la meva mania. Si no us dediquéssiu al món de l'audiovisual en absolut, a què dedicaríeu el vostre temps? De l'audiovisual. Vol llegir guions. Sí, és que ens agrada molt. A mi m'agrada molt la meva feina. Però a mi el teatre m'apassiona, m'agrada moltíssim. També és un àmbit que m'encantaria treballar. O a l'àmbit de viatges. Alguna cosa relacionada amb viatges. Jo qualsevol àmbit, però creatiu. Això sí. Fantàstic. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies, Esther. Moltes gràcies, Francisco. Fins aquí aquesta trama. I sapigueu això que dèiem, que estem gravant aquí a Dama aquests episodis i que el proper dimecres 21 de gener tenim un episodi... Tenim 2 capítols, un a les 5 de la tarda i un a les 7 de la tarda. En el primer hem convidat els directors de fotografia Aitor Echevarria i Àlex Garcia a explicar-nos una mica com llegeixen els guions i com és la perspectiva d'un director de foto afrontant-se a un guió i quines eines utilitza per llegir-lo i comprendre'l i treballar-lo. I també a les 7 de la tarda convidem a la dramaturga i guionista Marta Butxaca a que ens parli del procés d'adaptació d'una pròpia
obra de teatre que has escrit tu cap a transformar-la en audiovisual. I també tindrem els consells d'Ivan Morales i Guillem Clua, que ens els compartiran per aquí. Gràcies a Dama, gràcies a l'ISEC per donar suport a aquest podcast que fem el Víctor Alonso Berbel, el Víctor Sala, el Pau Subirós, la Xènia Puiggròs, tot aquest equip, els guions i la presentació, també el Fede Serramarera al vídeo, el Pasqual a la producció i l'Alberto Laia a l'edició. Ens escoltem al primer episodi i mentrestant, bona escriptura. I bona reescriptura. Merci a tots per venir.